El primer colibrí. Saps què és un colibrí? És un ocellet molt, però que molt petit. Com de petit? Mira't la mà. Hi tenim 5 dits, els veus? El més llarg de tots és el dit del mig, oi que sí? Doncs un colibrí és tan menut com el teu dit del mig. És un ocellet preciós, de color verd o blau, i amb un bec molt llarg i prim. I mou les ales tan de pressa, que amb prou feines les podem veure. Vols conèixer la història d'un colibrí? Aquest colibrí no és un colibrí qualsevol. Va ser el primer colibrí que hi va haver a la Terra. Déu estava creant el món. El primer dia havia creat la llum, el segon dia l'aire i el cel, el tercer va ajuntar tota l'aigua del mar, va fer que aparegués la terra seca i va crear les plantes. El quart dia va crear el sol, la lluna i els estels. Ben mirat, li estava quedant un món ben xulo a Déu, però encara li faltava una mica més de vida. El 5è dia, al matí, es va sentir la veu de Déu que deia que hi hagi animals a l'aigua i també animals que omplin el cel. De sobte, allà era el nostre colibrí, batent les ales d'arbre en arbre. Alguna cosa li va cridar l'atenció. Era una flor que penjava d'un arbre. Tenia la forma d'una campana i era d'un color vermell molt viu. S'hi va acostar i... quina bona olor que feia! Dins d'aquella flor hi havia una mena de suc dolç i esganxifós. I va ficar el bec llarg i prim, i fent servir la llengüeta va xarrupar una mica de nèctar. Oh, que bo! El nostre colibrí va visitar tots els arbres a la recerca de les flors més boniques i saboroses. Es va trobar amb molts altres ocells, pardals menuts i molt piuladors, àguiles enormes, lloros xerraires i de molts colors, canaris i rossinyols que cantaven, i com cantaven de bé. Coneixes altres menes d'ocells? Sí? Doncs també hi eren. Va volar a prop d'un arbre que era a la vora del riu. De sobte, a l'aigua, un peix va saltar i el va ben esquitxar. Quin ensurt! A l'aigua també hi havia altres animals que jugaven feliços. El dia va passar molt de pressa de tant com va jugar, i a la nit va buscar altres colibrís per anar a dormir. L'endemà, molt d'hora al matí, es va tornar a sentir la veu de Déu que deia que hi hagi animals que visquin a la terra. Llavors van aparèixer lleons, vaques, ossos, llangardaixos, gossos. Ara sí que era un món ben divertit. Els ratolins s'enfilaven a l'espatlla dels tigres per fer-los pessigolles. Els xais jugaven a donar cops de cap als micos quan es gronxaven pels arbres. I una mica més enllà va poder veure un lleó mandrós que feia una becaina a l'ombra d'un arbre. Aleshores va veure una cosa que recordaria tota la seva vida. Allà era Déu, inclinat de cara a terra, fent pastetes amb el fang. El colibrí es va posar en una branca que era a prop d'allà. Què devia fer? Va veure com Déu, amb molta cura, feia una figura. Tenia un cap, 2 mans i 2 cames. Déu es va esmerçar molt a fer la cara. Amb gestos suaus va dibuixar els ulls, el nas i la boca.
A continuació es va aixecar per assegurar-se de que tot havia quedat perfecte. Va girar el cap cap a on era el colibrí i li va somriure. Aquella figura semblava que era molt important per al creador. Després es va inclinar un altre cop i agafant el cap amb totes dues mans i amb molta suavitat li va bufar al nas. El colibrí mai havia vist res d'igual. De seguida aquella figura de fang va començar a moure's, va obrir els ulls i mirar el seu creador. Déu estava feliç. Havia creat un ésser humà. Déu el va ajudar a aixecar-se i l'Adam, que així es va anomenar el primer home, va poder veure per primera vegada aquell planeta que Déu havia creat per a ell. El colibrí, encorosit, es va apropar a l'Adam i va voltejar al voltant del seu cos. Llavors, l'Adam va allargar una mà i l'ocellet s'hi va aturar amb cura. L'Adam preguntà a Déu: «Què és això?» «És un ocellet. Tu l'hauràs de cuidar». «I com es diu?» Aquesta serà la teva feina. Hauràs de conèixer tots els animals que he creat i empescar-te un nom per a cadascun d'ells». «Puc començar amb aquest?» va demanar l'Adam. «I tant que sí», va respondre Déu. L'ocellet es va posar nerviós i va emprendre el vol. Volia tenir un nom molt bonic. «Oi que tu també tens un nom maco?» El colibrí es va apropar a l'Adam perquè el veiés bé i li va ensenyar les seves plomes de colors brillants. Després li va ensenyar el que sabia fer. Sabia volar cap endavant i cap enrere i a més podia quedar-se molt quiet a l'aire com si algú l'hagués penjat. «Ja ho tinc», va dir de sobte l'Adam. «T'anomenarem colibrí». Que content que estava l'ocellet. Colibrí, s'anomenava colibrí. Quin nom tan maco! El petit colibrí va marxar volant tan de pressa que les ales bronzien com les d'una mosca. Zum! Semblava que amb el bronzit de les seves ales deia a la resta d'animals: «Soc un colibrí, soc un colibrí». I tu? A tu? Qui te l'ha posat el teu nom? Alguns nens els posen el nom als seus pares o als seus germans grans. Per què no preguntes a casa per què et dius així? Vet aquí un gat, vet aquí un gos i un colibrí. I aquest conte ja s'ha fos.